Avui ens acompanyen el Tu Denuncies, la plataforma No Fem el Cim, l'alcalde de l'Arboç, Carles Rivera, alcaldessa de Banyeres, Núria Figueres, tots ells denuncien la construcció del Cim Penedès que volen construir en els seus territoris la Generalitat de Catalunya. Molt bona nit, Pau Batller, Carles Riber, molt bona nit, i també Núria Figueres, alcaldessa de Banyeres del Penedès. Molt bona nit. Comencem per als alcaldes. Aquest projecte arrasarà diverses hectàrees, tant de l'Arboç com de Banyeres del Penedès. Expliqueu-nos quina és l'afectació que tindran cadascun dels vostres municipis. Alcalde. L'afectació és gran. És a dir, nosaltres, en l'últim projecte que s'ha presentat, per això ho tinguem en compte que va començar l'any 98-99, ja portem 10 anys amb aquest tema, actualment l'afectació que comportarà els nostres municipis és de 408 hectàrees, i bueno, és una afectació enorme. És a dir, hi ha hagut diferents projectes en els diferents governs que han anat passant de la Generalitat, i en aquest cas, que és el darrer que ens han presentat, l'afectació, tant per serveis d'entrada, de sortida d'aquest centre de mercaderies, és de 408 hectàrees, que és enorme. És una afectació pels nostres municipis, que són municipis petits, de poblacions també més aviat petites, molt gran, molt gran. 408 hectàrees en el conjunt dels municipis o concretament en l'Arboç? No, en el conjunt dels municipis. A l'Arboç, en aquest cas, serien 80-90 hectàrees. I, bueno, cada... I com afectarien el dia a dia dels seus ciutadans? Moltíssim ens afectaria, perquè nosaltres no estem acostumats a tindre que tota la logística, podríem dir, d'entre Barcelona i Tarragona estigui centrada al Penedès. No? Som una comarca que ja tenim doncs, molts greuges per estar entremig de Barcelona i Tarragona, la qual ens passen diferents línies d'alta tensió elèctriques, gasoductes, l'AP7, la 340, és a dir, ja tenim moltes afectacions al nostre territori per estar això entre mig de dos pols o dues grans ciutats, com són Barcelona i Tarragona i les seves àrees metropolitanes, i clar, d'aquesta manera desapareixeria el nostre, podríem dir així, doncs, de vinya, que és la demarcació d'origen Penedès, està en la nostra zona, i deixaria d'existir pràcticament, seria entre l'Arboç i Banyeres i Sant Jaume, seria una plataforma de formigó o de ciment. Senyora Figueres, en el cas de Banyeres, expliqui'ns més o menys també quina és la seva afectació. Sí, o sigui, el Carles ha explicat més el que és tot el cim, no? Jo el que explicaré és més el de Banyeres, no? A Banyeres jo crec que és el municipi més afectat per la gran invasió que ve al cim a sobre pràcticament de les nostres cases. O sigui, nosaltres sortirem a l'eixida de les cases i trobarem ja les naus industrials. Els nens han d'anar al camp de futbol i hauran de passar per la carretera, i per dintre, o sigui, el camp de futbol estarà dintre del cim. O sigui, nosaltres ho trobem una bestialitat. Nosaltres, la zona d'afectació de població, en aquest moment és de 1.700 persones, que són molt poca gent, per tot aquest munt de naus, que crec que, bueno, això des de les nostres cases. Nosaltres, com diu el Carles, estàvem acostumats a que quan obríem el balcó, doncs vèiem les vinyes, no? Jo, de vegades, el que penso és que tots aquests municipis de costa que estan orgullosos, no?, del seu mar, i com diuen... Com si fiquessin una plataforma. Exacte. Ja. Jo dic, ostres, si trobessin petroli i davant del mar els hi posessin una plataforma, ells també es queixarien. I en canvi ara ens estan recriminant una mica a nosaltres, els pobles de l'interior, perquè no som solidaris. Jo crec que Banyeres, en aquest cas, i suposo que l'Arboç també, però nosaltres som molt solidaris. Hem sigut solidaris a Midiada, una infraestructura de 95 hectàrees, tenim Enagas, tenim un munt de quilòmetres d'autopista, pensa que la I passa per Banyeres, no? I, per tant, creiem que ja hem sigut prou solidaris, que ara l'únic que hauria de vindre a Banyeres són coses bones, no una plataforma d'aquestes característiques. Perquè creu que no portarà res de bo en el seu municipi? No, perquè no podem absorbir tot. Tota aquesta gent que ens vindrà a nosaltres, no tenim ni infraestructures suficients, ja tota la comarca, però jo parlo com a banyerenca, doncs crec que això serà un caos. Senyor Pau Batlle, portaveu de la plataforma No Fem el Cim, vostès ja fa molts anys també que estan darrere d'aquest projecte, intentant que no s'arribi a la seva construcció. No creieu que potser en plena crisi econòmica portaria alguna cosa de positiu? Bueno, quan hi ha crisi econòmica no es venen productes. Si no es venen productes, no es desplacen les mercaderies. Si no es desplacen les mercaderies, els centres integrals... Us sobra el cim. No, és que també entrarà en crisi. Ara mateix Intermarché està allà baix i està a punt de plegar. Per tant,
Cuidado, perquè quan es parla de llocs de treball no es fa diferència entre una indústria o una activitat que pot tenir, diríem, desenvolupament o tindre qualitat d'una com aquesta, que no és indústria, simplement és un magatzem de mercaderies, i per tant, en moments de crisi també hi ha crisi aquí. Per tant, és com si volguessis apagar un foc amb gasolina, i això és el que nosaltres no admetem. Això... Quan fa 10 anys es va planificar el CIM, potser tenia més raó de ser que ara, o tampoc? Bueno, mai ha tingut raó de ser, per la senzilla raó, precisament, de que no hi ha hagut una planificació territorial prèvia en què s'han tingut en compte valors com poden ser, per exemple, estem en una comarca agrícola, molt important, a més, doncs, hi ha una, en una part, que és l'Alt Penedès, hi ha la carta del paisatge, hi ha un cert interès en protegir, perquè hi ha les grans caves com Feixanet, Codorniu, etcètera, i per tant, introduir la logística massivament a dintre d'aquesta comarca agrícola és alterar i transmutar totalment el que diríem és el sistema natural de creixement d'un determinat territori. No tots els territoris són iguals, no és el mateix l'àrea metropolitana que precisament aquesta àrea agrícola. I per tant, nosaltres el que reivindiquem és que se'ns tracti, diríem, des de... O sigui, que ens tinguin en compte un valor com és el paisatge, un valor com és l'agricultura, com és la vinya i com és, diríem, el tipus de poblament. Aquest seria una mica els arguments que nosaltres donem. Per altra banda, tots coneixem que la logística té raó de ser en tant i en quant es deslocalitzen les empreses. Les empreses es deslocalitzen, van a parar a territoris com pot ser l'Àsia o altres en què la mà d'obra és barata, i llavors la logística apareix per traslladar precisament aquestes mercaderies d'un lloc a l'altre, no? Creieu, a més, que és més destructora de llocs de feina aquest CIM que no fomenta l'ocupació? Sí, destructora totalment, i a més destructora de l'ambient, perquè això generarà de 15 a 20.000 camions diaris que entraran i sortiran del CIM, el qual, els càlculs que nosaltres hem fet, genera la mateixa pol·lució atmosfèrica d'emissions de CO2 que la que es pretén reduir a l'entrada i sortida de Barcelona en les zones en què han prohibit, o sigui, en què han reduït la velocitat de 180 quilòmetres. Em sembla que el conseller parlava d'uns 98.000 metres cúbics anuals, i nosaltres parlem d'uns 100.000 metres cúbics anuals que generarà sobre del territori. Quants camions diaris deies que... De 15 a 20.000, no ho sabem, perquè nosaltres hem comparat amb altres centres logístics, com és, per exemple, el centre logístic del Vallès, que existeix actualment, i que en aquests moments, per la proporció, el centre logístic té 40 hectàrees del Vallès, aquesta 40 hectàrees, el que ens volen posar aquí, té quasi 10 vegades més. I, per tant, doncs, per la proporció de 15 a 20 o més. 15 a 20.000 camions diaris per les carreteres de connexió també amb els seus municipis. Com creuen que afectarà també això als seus habitants? Molt negativament. Ara partim de la base que, per entendre, la Nacional 340 encara es passa per dintre dels municipis, per dintre de l'Arboç, i l'AP7, és a dir, l'autopista de peatge, sí que diuen que volen fer una entrada i sortida de l'autopista, però, clar, l'entrada i sortida de l'autopista l'agafen un tant per cent dels camions o de la gent que pugui venir a treballar a aquest centre de mercaderies. No tothom està disposat a pagar un peatge per anar a treballar o per transportar mercaderies. De fet, amb la crisi estem veient que cada dia, per la 340, per la carretera actual, cada dia tenim més desplaçaments de camions. Sí. I això ens comportarà un mal de que les nostres poblacions quedarem encerclats, doncs, pel transport, no? Pels camions que entraran i sortiran als nostres municipis. Sí que és veritat que els havien dit que es construiria una estació ferroviària, doncs, que evitaria, doncs, també tota aquesta acumulació de camions, que es podria fer molt del transport per via ferroviària. Sí, sí. Precisament a l'última reunió ens van dir, allà al Consell Comarcal, precisament de que volien fer l'estació intermodalitat, que era es veu que era la panacea, no? Que reduiria entre 40 i 50 camions cada tren, però resulta que aquesta estació no està programada fins a l'any 2025. Nosaltres, amb les al·legacions que hem fet com a Ajuntament de Banyeres, el que hem dit és, potser primer comencem per l'inrevés, no? Potser comencem primer per l'estació i després ja... Millor que no el posin, no? Vull dir que, però vull dir, si és que han de començar, doncs poder que comencem per aquí, perquè ara amb l'infraestructura que tenim de les vies no poden absorbir ni molt menys cap tren, perquè entre l'AVE i el de mercaderies, vull dir que no, i el de rodalies, no poden. Doncs anem a veure totes aquestes al·legacions, totes aquestes denúncies que vostès fan a la Generalitat, que és la promotora d'aquest CIM Penedès, que és el que en pensa a la part de la rèplica.